invitat el qual considerem que és de justícia que havia de ser invitat alguna vegada a la televisió. Segurament per molts de vostès pot resultar sorprenent la seva presència, donat que no és una persona que, diguem-ne, habitualment posi facilitats per fer declaracions públiques a través dels mitjans de comunicació, en gran part donada la circumstància del país i donada la circumstància d'aquests mitjans de comunicació. Però nosaltres pensem que la gent que fa aquest programa havia d'intentar de portar al programa i d'invitar algun dia a l'escriptor, i quan diem l'escriptor volem parlar naturalment de tots els aspectes a través dels quals una persona pot ser escriptor, tant com a novel·lista com a home d'assaig o de poesia o de novel·la o de teatre, com a articulista, una persona del gruix, una persona de la quantitat de producció del Manuel de Pedrolo no podia deixar passar pel vostè pregunta. El Manuel de Pedrolo i Molina, que va néixer al poblet de l'Aranyó a la Segarra el 1 d'abril de l'any 1918, és avui aquí en directe amb nosaltres, i abans que res li volem donar les gràcies perquè sigui present en aquest estudi on hi ha uns llums, uns sorolls i on hi ha uns artilugis tècnics que potser poden resultar inicialment poc habituals a la seva vida, perquè no és un home gaire amant de la televisió. No, efectivament. Soc, per començar, dels que encara no tenen televisió a casa. No soc gaire amant de la televisió per una sèrie de motius que no puc especificar potser en aquest moment, però soc encara menys amant d'assistir-hi. Fins ara, totes les vegades que m'han invitat a un programa he dit que no, perquè els programes potser tampoc no m'han semblat gaire convincents. Ara, aquesta vegada, m'ha sol·licitat d'una manera o altra el fet de poder tenir una comunicació directa, un diàleg amb els lectors, siguin els lectors dels meus llibres, siguin els lectors dels meus articles a l'Avui o que no els publiquin. Això és un petit desafiament, per dir-ho així, perquè es presta també una mica a l'imprevist, l'imprevist naturalment de la pregunta, de la qual no sé com vindrà, si vindrà de bona idea, si vindrà de mala idea, ni en quin sentit es manifestarà. Això m'ha determinat, entre potser altres coses, a dir finalment que sí, amb la ben entesa que val la pena de provar-ho tot, fer un experiment, i que una flor tampoc no fa estiu i no vol dir que hagi de reincidir per força. Manuel de Pedrolo sap perfectament que al nostre programa rebem trucades, però que aquestes trucades no han estat seleccionades a l'extrem de poder-se considerar com una mostra representativa, és a dir, que és possible que els temes que surtin al llarg de les preguntes d'avui no reflecteixi exactament quina és la incidència de la seva obra, ni tampoc quina és la curiositat dels seus potencials lectors. És a dir, per dir-ho d'una manera curta, que la gent que pot ser que parli amb vostè o amb tu, quin tracte t'estima més o t'estimes més? En realitat m'estima més el de tu, perquè jo tinc una tendència natural, o sigui que la tenia abans que fos de moda, a dir de tu a la gent. Molt bé, Manuel. Doncs és possible que la gent que parli amb tu no sigui exactament o percentualment la gent que coneix i que segueix la teva obra d'una manera habitual. És molt possible, però naturalment ens hem d'arriscar amb això. Manuel de Pedrolo, qui ets tu? Bé, en realitat un escriptor i algú que s'interessa molt per les qüestions polítiques referides a tota la humanitat, però referides concretament al seu país, degut a les condicions en què es troba. Això ha fet de que no solament em dediqués a la part creativa de la literatura, sinó també a aquella part més de tipus assagista, com pot ser algun tipus determinat d'article, que són els articles que, per exemple, anys enrere vaig fer a Serra d'Or, i parlem de que als anys 62, i que vaig interrompre per causes de força major en aquell moment. Els articles que he fet en altres moments a Canigó i els articles que actualment estic fent a l'Avui. De causes de força major n'hi havia i n'hi ha? De causes de força major n'hi havia i n'hi ha. Naturalment, les causes de força major d'aquell temps que estem parlant eren molt més majors, per dir-ho així, que no pas les d'ara. Les d'ara, al fi i al cap, almenys pel que es refereix a mi, sempre depenen de l'editor, de les publicacions i de la meva bona voluntat, evidentment. En canvi, aleshores depenen d'una agència exterior, però exterior del tot, en el sentit que tenia la seva central a Madrid, és a dir, deien no, prou. Prohibir ho aconsellava. Jo, per exemple, aquestes causes de força major en què van interrompre les publicacions que feia de tipus més o menys polític o més o menys patriòtic l'any 62, doncs van ser a causa d'un tipus de consell al que se li donés, no diríem la persona, i que naturalment el va transmetre a mi, que va fer que es tanqués la publicació i que no reprengués. I no reprengués ni en circumstàncies potser una mica més favorables, quan se'm va tornar a demanar en un altre aspecte, si em volia donar una columna d'aquestes mensuals,
Però la mateixa publicació suposo que es va espantar quan vaig començar a enviar els articles, i els dos primers, el primer es titulava Marxisme i el segon Nacionalisme. N'hi va haver prou, no es van publicar i naturalment no vaig escriure cap més. Manuel, tu què li has donat al teu país? Bé, suposo que l'esforç dintre el que he pogut fer, o sigui, les capacitats que tinc jo, petites o grosses, les he destinat, diguem-ne, a ajudar el meu país, a revelar el meu país, mirar de fer-lo sortir o ajudar a fer-lo sortir d'aquest atuïment, d'aquesta falta de consciència en què he caigut i que potser havia de caure per força, tenint en compte els darrers 40 anys que hem viscut i que n'ha bastat 3 generacions ben bones de catalans. Sense aquesta visió, sense aquest sentit, tindria alguna raó de ser una obra literària? Potser sí, una obra literària potser també té raó de ser per ella mateixa. A més, hi ha moltes altres motivacions a la vida, potser sí. Jo, al fi i al cap, quan vaig començar a escriure, potser també creia una mica amb allò de l'art per l'art. I després que em vaig anar convencent de que l'art està inserit en una societat i, per tant, d'una manera o altra, ha de voler fer forat en aquesta societat, reflectir-la, recrear-la, influenciar-la, canviar-la, tot de manifestacions que d'una manera o altra es refereixen sempre a aquesta societat. Si no estàs descontent, protestant-ne. Perquè el més lògic, a més que és l'artista, i la meva situació sempre ha estat aquesta, ha estat descontent amb la seva societat. Aleshores, defensant-la, potenciant-la, la potencia no exactament com és, sinó com voldria que fos. Llavors fa una recreació i de vegades naturalment es perd per les branques i cau amb utopies. Si et dic que siguis honest, això no et costaria cap esforç, però sent honest sigues també una mica sacrificat en aquest cas, i digue'm què consideres que de bo has donat tu i la teva obra a les lletres catalanes. Bé, llavors em demanes potser que faci un judici de valor o de qualitat de la meva obra. No ho puc fer jo. D'intencions sí? D'intencions sí, les intencions sempre són immillorables. O sigui, he volgut donar al màxim, he volgut fer una obra que fos moderna, que fos més o menys notable en el sentit aquest que hem dit d'incidència, que fos creadora, que no s'estanqués precisament amb aquesta petita bassa nostra de granotes, sinó que sortís a fora i integrés altres coses d'aquest fora que a mi m'interessa moltíssim. Però jo no puc judicar si ho he aconseguit o no ho he aconseguit. Això ho hem de dir més que res als lectors, i no solament els lectors actuals, sinó els lectors que vindran, si en venen, si és que la meva obra d'una manera o altra perdure. És un quart i mig llarg de 6 de la tarda, i abans de rebre les primeres comunicacions que ja tenim a punt al nostre programa, jo voldria aconseguir una cosa amb dos mitjans. D'una banda, l'imatge de la vida habitual de Pedrolo al matí quan surt de casa, quan va a comprar el diari, quan passeja pel barri. I d'altra banda, una frase que ell ha dit alguna vegada. La frase diu: si faig un petit balanç i ja tinc edat per a fer-ho, m'adono que exactament com qualsevol altre fill d'aquest país, en el curs de la meva vida he estat insultat i desposseït un cop i un altre cop, de fet, ininterrompudament, en la meva condició de català. La denúncia, de vegades ferotge, molts cops sorneguera, sempre compromesa de l'opressió soferta al llarg dels segles als països catalans, és una constant als articles amb els quals en regala d'una manera sistemàtica Manuel de Pedrolo. El sentit de la cita anterior és sempre present en el tarannà d'aquest home prim, de natura afable i que fa cara de que ho sap tot, que quan nosaltres hi anem, ell ja en ve. En ve o va de comprar el diari com tants matins al voltant de casa seva, a prop de la plaça Macià. Sota aquesta figura que veiem en aquest moment, mentre es posa una mala buixaca per trobar la clau de l'escala de casa seva, no podem dir que s'amaga, perquè el Manuel de Pedrolo no s'amaga mai de res, se'ns mostra més aviat l'escriptor més prolífic de casa nostra.